Avui, 31 d'octubre, presentem com gent de Gramenet una denúncia a Fiscalia, aquí a Barcelona, per una actuació irregular que creiem que pot ser motiu d'un delicte de prevaricació per part del govern municipal en relació al tema de Can Pedragosa. L'Ajuntament el que va fer és intentar eludir la responsabilitat que tenia Construcciones Ortega i va dictar una resolució eximint-lo de tota responsabilitat, descatalogant aquesta obra que està registrada com Patrimoni Històric Local. Divendres, 31 d'octubre de 2008, gent de Gramenet va comparèixer davant de la Fiscalia del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per denunciar el possible delicte de prevaricació o de destrucció del patrimoni històric en el cas de la façana de Can Pedragosa. Can Pedragosa, abans de ser enderrocada, es trobava al carrer del Pedró número 25. Aquesta edificació de finals del segle XIX era d'arquitectura neoclàssica i la seva façana tenia la consideració de bé d'interès local catalogat en el Pla de Protecció del Patrimoni Arquitectònic. Can Pedragosa va ser enderrocada l'any 2007 per Construcciones Ortega per la realització de les obres del Peri Ciutat Vella. Va ser enderrocada tot i estar catalogada. Això sí, amb el compromís de l'Ajuntament i de la constructora de desmuntar la seva façana i reconstruir-la després en el mateix indret. Però molts testimonis presencials van descriure aquell enderrocament com una destrucció total i irreversible. Mesos després, en el ple del 8 de maig de 2008, l'Ajuntament va aprovar la descatalogació de la façana de Can Pedragosa. Per una banda, no entenem si aquesta descatalogació va ser feta per afavorir els interessos de l'empresa constructora que havia enderrocat un monument històric a la Brava. Això representaria un delicte de prevaricació. Per una altra banda, com a colomencs i colomenques, ens dol constatar la inexplicable destrucció d'un dels pocs béns arquitectònics de la nostra ciutat. Això podria suposar un delicte contra el patrimoni històric i artístic. Ja fa 5 mesos, gent de Gramenet va presentar al·legacions en aquest sentit i un dels seus membres, l'Antoni Jaume Andreu, va intervenir al ple municipal advertint a tots els edils de les greus conseqüències que podria tenir votar afirmativament aquesta descatalogació. En les al·legacions, gent demanava l'anul·lació d'aquest punt per creure el contrari al dret. Han passat 5 mesos i les al·legacions presentades no han tingut cap resposta i el tema del patrimoni no ha tornat al ple de l'Ajuntament. Hores d'ara persisteix el silenci més absolut. Gent de Gramenet se sent obligada èticament a denunciar aquests fets. Per això ens hem dirigit a la Fiscalia, per entendre que els fets descrits poden ser constitutius d'una infracció penal, concretament d'un delicte de prevaricació. I també per demanar que s'investigui si s'ha pogut produir un delicte contra el patrimoni històric local. I ho hem fet en compliment del que disposa l'article 259 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, que obliga qualsevol que tingui coneixement d'un possible delicte a comunicar-ho a la justícia per tal que inici les diligències que corresponguin per punir els responsables.